Bueno, este es el turno de las... Ara és el torn de les arxiveres i directora del Centre de Coneixement d'aquí, del Museu Picasso. He col·laborat amb elles, amb la qual cosa presentar-les és especialment emotiu. Tractaran sobre un arxiu anomenat Arxiu Baer, que té precisament una forma d'adquisició peculiar, una forma de processament peculiar i que ells explicaran, i una forma de treball actual que també explicaran. No faré cap avanç del que explicaran. En qualsevol cas, recordant qüestions que ha tractat Laura Miller, aquesta paraula estratificació, que a elles també els costa, apareixerà en algun moment. I també hi haurà unes reflexions molt interessants sobre el tipus de quadre de classificació que es pot utilitzar en un arxiu que documenta l'obra gràfica de Pablo Picasso. Suposo que tots i totes ja ho coneixeu. Així doncs, us deixo amb elles, amb Brigitte Baer i amb la interpretació arxivística que estan fent de la feina d'aquesta documentalisme catalogadora de l'obra de Pablo Picasso, de l'obra gràfica de Pablo Picasso. Esteu d'acord? Sí, totalment. Gràcies. Tens escales allà, si me n'acabo de donar. Nosaltres volem explicar moltes coses en poc temps, així que anirem una mica ràpides i espero que arribem. La Núria i jo presentarem una feina que estem fent conjuntament, que és una proposta de classificació no funcional, que seria una mica l'ortodoxa amb el marc de l'arxivística moderna. Serà una classificació d'un fons del Museu Picasso de Barcelona, concretament, com ha comentat el Jorge, del fons de Brigitte Baer. Per entendre aquesta estratigrafia, volem explicar una mica el recorregut que hem fet i les reflexions que hem fet, perquè pensem que d'aquesta manera potser s'entendrà molt millor. Un moment. Aquest? Vale. És que això, de fet, tenir-ho al darrere és complicat, ja ho hem vist amb els altres ponents. Bé, el Museu Picasso de Barcelona comença les seves estratègies d'arxiu l'any 2009, en què hi havia molts documents, però no s'havia organitzat l'arxiu, com d'altra banda passava en molts museus. Vull dir que no és una cosa que no fessin bé al Museu Picasso. Ja al poc temps de començar, començar amb les estratègies d'arxiu... Al poc temps de començar amb les estratègies d'arxiu, el 2011, dos anys després, coincidint amb la inauguració del centre de recerca, que és el paraigües que acull l'arxiu, ja el museu va una mena de declaració d'intencions amb aquesta exposició, amb aquest projecte expositiu que vam anomenar Picasso en 1936, Empremtes d'una exposició, amb la idea de ja explicar o comunicar que el museu volia anar cap a aquesta idea d'arxivar, exposar com un tot, aquesta idea de que els arxius formen part de les col·leccions, en definitiva, que el museu considerava la documentació com part del llenguatge de l'art. Però, malgrat vam fer aquesta, diguem-ne, declaració d'intencions i hem anat fent exposicions, com el director, l'Emmanuel Higón, ja ha comentat al principi en la presentació, vam voler posar el foc, que saben que era el moment de posar el foc, amb el que seria el treball d'ingrés i d'organització, per tal d'evidentment conservar bé, garantir l'accés i poder treballar també amb aquesta altra o aquesta nova mirada. No? De manera que el 2020, més o menys, ja teníem el museu ja tenia aglutinava un nucli d'arxius picassians ja consolidat amb un nivell d'organització òptim seguint criteris arxivístics. I és llavors, és en aquest moment que considerem que ja podem dedicar-nos més o posar èmfasi amb la idea aquesta d'arxiu com a entitat viva, canviant, concebem-lo com una representació fluida, construïda socialment, en fi, totes aquestes coses que ja aquest matí hem sentit i que anirem sentint al llarg del dia i de demà també. I per això, un dels projectes, o el projecte principal que vam proposar i que estem treballant,
que li vam dir d'una cosa a una pràctica arxivística en l'art, amb la idea de confluir en una cosmologia d'arxius picassians. És cert que ja fa 15 anys que els museus del món treballen en aquesta direcció i a casa nostra, com a mínim, hi ha un projecte pioner que tots coneixem, que va fer la Fundació Antoni Tàpies, Cultures d'Arxiu, i que va liderar Núria Anguita i Jorge Blasco, que els citarem moltes vegades. I també penso que és molt important i cert el paper que va fer el MACBA, també bon guiat pel seu director en aquell moment, Manolo Borja Viell i Mela Dávila, que també està entre nosaltres, de situar o de considerar els arxius com a part de la col·lecció, perquè fins a aquell moment realment no s'havia fet, no? I una mica tots hem anat cap aquí. Però, malgrat això, nosaltres consideràvem que calia donar un pas més o hi havia un punt d'inflexió i que era introduir l'arxivística com a ciència, no?, en aquesta pràctica. Per això, aquestes tres paraules del títol per nosaltres són molt importants. Arxivística, pràctica, perquè volem ser pràctics, i art, perquè al final hem anat treballant en aquesta direcció en 15 anys, però al final quan arribes a un quadre de classificació acaba sent un quadre de classificació funcional com el de tot arreu. I per tant és la idea aquesta que volíem dir, potser volem buscar trobar unes eines que s'adaptin més al que representen els arxius d'art, no? I vam començar a treballar, vam fer un petit grup per ser més fluids, que vam formar nosaltres dues, i el Jorge Blasco, per això ell també coneix molt aquest projecte. I què vam fer? Ens vam recolzar amb la ciència arxivística, amb els principis bàsics de l'arxivística, vam recollir totes aquestes reflexions i recerques que ja s'han fet durant molts anys, avui el senyor Ketteler ens ha explicat, Laura Millar, etc. I amb la nostra experiència i el nostre coneixement vam voler analitzar i desenvolupar les principals eines arxivístiques, que són els quadres de classificació i els estàndards de descripció. I ho vam fer amb un fons concret precisament per ser pràctics, no? Per no anar ja una mica a divagar. I el fons que vam seleccionar va ser el fons de Brigitte Baer. Qui era Brigitte Baer? Tot això ho explico una mica ràpid per poder entendre després l'estratigrafia. Brigitte Leclerc, coneguda com Brigitte Baer, va ser una dona bastant excepcional, extraordinària, nascuda a París, de la burgesia intel·lectual parisina. Ella era filla d'editors, havia estudiat polítiques i unes circumstàncies de la vida que no venen al cas, l'any 75, quan ja tenia 40 anys, va entrar en contacte amb el món picassià, perquè va ser una de les tres persones seleccionades per fer l'inventari del llegat de les obres de Picasso, quan Picasso va morir. Ella es va especialitzar en l'obra gràfica de Picasso. I quan ja el llegat es va executar, el galerista i editor Eberhard Korfeld, de la Galeria Berna de Suïssa, li va encarregar que enllestís el catàleg raonat de l'obra gràfica de Picasso que havia quedat inacabat a causa de la mort del seu autor, Bernard Heiser. Brigitte Baer va recollir tota la feina feta per Bernard Heiser i es va dedicar a fer més recerca, més investigació, de tal manera que l'any 96 ja havia publicat els 7 volums més l'addenda, que són el catàleg raonat de l'obra gràfica de Picasso, i es va convertir en la gran especialista del món en obra gravada de Picasso. De tal manera que a dia d'avui aquest catàleg raonat el coneixem tots com la Baer. Per tant, aquest arxiu què és? Doncs succeeix com un viatge a través del treball de recerca sobre l'obra gravada de Picasso. És una mica el que nosaltres diem la fàbrica de creació del que va arribar a ser aquest catàleg raonat. Bé, el procés del 2015, l'any 2015, David Leclerc, nebot de Brigitte Baer, aconsellat pel galerista Paco Revés, va donar al Museu Picasso de Barcelona aquest fons, aquest arxiu. Però aquest procés va ser molt llarg, va durar 3 anys, vam començar a treballar l'any 12 i vam acabar el 15, i va ser molt complex perquè intervenien molts agents i eren països diferents, era patrimoni francès, era una exportació definitiva, etc etc. I això ens va portar que vam arribar a conèixer molt tot el procés de formació de l'arxiu i, per tant, vam entrar pel que podríem anomenar la vida social de l'arxiu abans que no pas pels propis documents, no? Per tant, el que en arxivística o en els estàndards arxivístics diem la història arxivística de l'arxiu. D'alguna manera això ens va condicionar, segurament,
I, per altra banda, també ens va ajudar a que sigui un exemple ideal per proposar un tipus de classificació que s'adapti més. Intentaré explicar molt ràpidament, perquè la Núria tingui temps ara, el procés de formació, perquè això és el que permet entendre aquesta proposta estratigràfica. Bé, el primer quart de segle passat, el galerista i editor Eberhard Korfel de Viena va encarregar a Bernhard Heiser, que era un historiador de l'art suís també, la catalogació de l'obra gràfica de Picasso. Heiser amb la idea, evidentment, de publicar el catàleg raonat. Heiser va començar a treballar i va fer l'estructura de totes les fitxes catalogràfiques de tota l'obra gràfica de Picasso fins a aquell moment, clar, que Picasso havia produït fins a aquell moment, i es va centrar sobretot en els primers anys, de tal manera que l'any 67, que Heiser va morir, ja havien editat dos volums, els dos primers volums, que recullen l'obra gràfica des de l'any 1899, que és el primer gravat de Picasso, fins a 1934. En aquest moment, l'any següent, Heiser mor i és quan passen 13 anys, això es queda paralitzat, passen 13 anys i el senyor Korfel encarrega l'any 80 a Brigitte Baer que continua aquesta catalogació. Què fa Brigitte Baer? Recull totes aquestes fitxes que ja tenien molta informació, més els dos catàlegs raonats que s'havien publicat i els informa molt més, fa la recerca, però incorpora més documentació, incorpora unes 12.000 fotografies de tots els estats, de tots els gravats que Picasso havia produït i les converteix en fitxes catalogràfiques, incorpora catàlegs d'obra gràfica de Picasso d'altres autors, també molt referents, com Burlot, com Bloch, etc. I continua treballant i l'any 96 publiquen ja els 7 volums més l'addenda. Quan acaba aquesta feina, en algun moment que exactament no sabem, tota aquesta documentació se la queda a Brigitte Baer i se'n va a casa seva a París. Ella vivia a París. Però ella no acaba aquí la seva feina, sinó que continua catalogant i continua produint documentació. De fet, els propis catàlegs es converteixen en documents d'arxiu, no, perquè els comença a escriure, etcètera, etcètera, i va augmentant fins que mor el 2005. El 2005 Brigitte Baer mor i el seu nebot guarda tot en caixes, ho guarda durant 8 anys, pensant quin seria el millor lloc, i el 2012 doncs, ens fa la proposta de donació i ens posem a treballar amb ell. Hem de dir que ell també va treballar amb nosaltres al fons, cosa que va ser molt interessant, i fins i tot diu alguna cosa, no? Que és, bueno, a mi em va semblar molt interessant. Ell tenia una relació molt propera amb la seva tieta, però quan va entrar en l'arxiu va dir que la va arribar a conèixer professionalment i crec que va dir una frase que era algo així com que estava allà, estava viva, no? I llavors, bueno, va passar això i ja el 2015 tota aquesta documentació ingressa a l'arxiu. Per tant, així una mica ràpid es pot veure que, i per això hem fet aquest dibuix així, que ja van intervenir molts agents, hi havia més d'un productor, Korfel ho era segur, i Baer ho era segur, però és que a més Baer era autora, però és que hi havia més d'un autor, perquè si més no Heiser era autor també. És clarament un arxiu que té caràcter col·lectiu, malgrat que és un arxiu personal. No he dit, perquè he volgut córrer molt, que en aquesta donació, en aquest acord, finalment, part de totes les parts, o sigui, els hereus, David Leclerc, Korfel, la família Picasso, perquè totes les fotografies eren de la família Picasso, i nosaltres es va acordar que això se li diria Arxiu Brigitte Baer. La fotografia com a element catalogador, que això també va ser molt interessant. En definitiva, d'alguna manera és un fons que reivindica la figura de catalogadora, malgrat que estem parlant del treball de recerca d'un artista i d'un artista com a Pablo Picasso. No? I tot això vam veure, no?, que no podíem fer una classificació funcional on el criteri d'agrupació de la documentació és la funció que genera la documentació, perquè, entre altres coses, tota la documentació estaria junta i no garantiríem l'ordre ni la lògica de treball dels autors o dels productors. I, per tant, vam pensar que potser el criteri de classificació no havia de ser funcional, sinó que havia de ser els processos de treball, per tal que finalment l'investigador pugui transitar per l'arxiu de la manera que ho hem pogut fer nosaltres. I és amb aquest motiu que vam proposar una classificació estratigràfica que ara la Núria us explicarà. Gràcies, Sílvia. Bon dia a tothom.
Bé, com bé ha explicat la Sílvia, fer un quadre funcional d'un arxiu que té una única funció, que és la de la construcció del catàleg raonat de l'obra gràfica de Pablo Picasso, se'ns quedava curt i pensàvem doncs, que no il·lustrava la complexitat real d'aquest fons d'arxiu. No? Aleshores va ser quan vam decidir que en comptes de representar la funció volíem explicar el procés de creació, entre altres coses perquè el procés de creació també explicava doncs, el que és la feina científica de la catalogació. Tota la documentació que ens hem trobat en aquest fons, per tant, és una documentació específica que gira al voltant d'aquesta activitat científica que van portar a terme tant Brigitte Baer com Heiser, i aquesta activitat científica doncs, és la que dona forma al fons. Què passava? Que aprofitant, volíem trobar com una forma que fos diferent i llavors la Sílvia és de formació d'arqueologia, jo historiadora més que... Bueno, vam dir, intentem pensar, buscar una eina que fos diferent. No? Llavors, aprofitant que l'estratigrafia és la ciència que estudia les roques, no? Que identifica, descriu de manera seqüencial, tant a nivell vertical com horitzontal, era com una manera que ens permetia fer una analogia molt, molt, molt expressiva amb el que és un procés de recerca. No? La recerca també es produeix per capes i, per tant, la recerca, que és aquesta recol·lecció de dades, de conceptes al voltant d'una matèria, pensàvem doncs, això, que igual que la geologia, la formació del coneixement, en definitiva, doncs, és a partir de sedimentació d'estrats. Què vam fer? Aquí tenim l'estratigrafia. Vam proposar primer una divisió vertical, que és la divisió del temps. Vam dividir per eres, com si es tractés d'una formació geològica. I sabeu que les eres, per definició, doncs, és un període històric que es caracteritza per una gran innovació en les formes de vida i cultura d'una societat. I aquí ens permetia representar aquesta divisió per eres dos aspectes bastant importants. O sigui, d'una banda, el que deia la Sílvia, no? Aquest arxiu que és de caràcter col·lectiu i que, per tant, tenim dos autors, Heiser i Baer. Per tant, teníem una primera era que anava del 1930 al 1968, Heiser, la era Baer que va del 1980 al 1996 i després una època que hem decidit dir-li post-Baer, després us explicarem millor aquest post-Baer, que va del 1997 al 2005. A part de reflexar el canvi d'autoria, també les eres ens permetia explicar una cosa molt important, que és el canvi de condicions materials a l'hora de desenvolupar la recerca. Heiser treballa al segon quart del segle XX, anys 30, 40 i 50. És una recerca essencialment analògica. Ell, la capacitat de recerca i de coses que té a abast no serà la mateixa que tindrà Brigitte Baer. Brigitte Baer treballa l'últim quart del segle XX, per tant, tot i que ella era una dona molt analògica, es va negar a fer servir l'ordinador, però sí, és ben cert que va fent el fax i el telèfon, nosaltres tenim molts faxos, que realment la posaven en connexió amb tot el món i té una correspondència amb institucions d'Austràlia, dels Estats Units, doncs que això li permetia afinar molt més amb la seva recerca. També hi ha un altre element que canvia les condicions materials de la recerca, que és la mort de Pablo Picasso, el 1973. Penseu que Heiser, si bé té la sort de conèixer Picasso i de poder-li adreçar algunes preguntes, també no té la mateixa quantitat d'informació que després tindrà Baer, que treballa quan Picasso és mort. A més, amb el privilegi que ja ha comentat abans la Sílvia, que ella és la persona que dins del llegat Picasso s'ocupa de l'obra gràfica. Això vol dir que ella té accés a pràcticament tota la producció d'obra gràfica de Pablo Picasso visualment, accés a planxes, accés a estats i també té accés a la correspondència, que això és molt important, i als documents privats de l'artista. Per tant, això farà que la capacitat d'afinar, de ser precisa en el moment de la catalogació de Brigitte Baer, doncs és obvi que no és la mateixa que la de Heiser. Passem ara als estrats. Gràcies, Sílvia. A l'era Heiser l'hem dividida bàsicament en dos estrats.
Un, el més potser important, són les fitxes catalogràfiques de Heiser, que com molt bé ha dit la Sílvia, ella, el que fa és la construcció de totes les fitxes catalogràfiques fins que mora. Evidentment no pot cobrir l'últim període de producció de Picasso, però déu-n'hi-do, munta totes les fitxes i munta doncs, tots aquests documents. Aquí veieu un exemple de fitxa. Al principi treballava en tres colors, després les simplifica i treballa amb un color. I després el segon estrat, hem fet coincidir amb els estrats per tipologies documentals perquè ens semblava molt bé que explicava, perquè les fases de la documentació expliquen també aquest procés d'acumulació de coneixement. El segon estrat de Heiser, de l'era Heiser, són els catàlegs raonats, com bé ha dit la Sílvia, Heiser va publicar el volum 1 i el volum 2. Dintre de l'era Baer hi ha més estrats, com he dit, ella pot afinar molt més en la documentació. El primer estrat són les fitxes catalogràfiques de Heiser. Tornen a aparèixer perquè el que fa Brigitte Baer, com veieu, molt bé veieu a la imatge, és aprofitar aquestes fitxes ja existents i escriu a sobre. Ella corregeix, comenta, afegeix informació quan troba informació nova i doncs, treballa dintre del material ja heretat de Heiser. De fet, a nosaltres ens agrada sempre utilitzar palimpsest perquè Baer sembla que quasi que treballi amb la idea en què es treballava els escriptoris medievals de reaprofitar el paper i sempre estar intervenint a sobre dels documents. L'altre estrat important és el de les fotografies. Com les fotografies també ens parlen una mica d'aquest canvi material de les èpoques, no? De la possibilitat i de l'ús que fem de la tecnologia. Aquí les fotografies són molt importants. Per Heiser eren pràcticament un element quasi només identificatiu. Baer treballa amb unes fotografies més grans. Pràcticament, ara faré una exageració retòrica que espero que em permetreu, substitueixen l'obra, perquè li serveixen per documentar, per treballar, i és un element tan important que moltes vegades la pròpia fotografia esdevé la fitxa. Les escriu per darrere, afegeix informació científica, les comenta, vull dir que realment la fotografia també és un element molt important. A l'estrat de color blau, que veieu que posa catàlegs Bloch, Murlot i Heiser, per època potser haurien d'anar més a l'era Heiser, però els hem afegit aquí perquè aquí tenim un cas molt evident de conversió d'un element, d'un document publicat, que per tant hauria d'anar a biblioteca, però Baer el treballa d'una manera tan intensiva, una vegada més reaprofita el suport material, escriu, anota, corregeix sobre aquests catàlegs, de tal manera que esdevenen documents originals. Ja no són més un llibre, ja no són més una obra publicada, sinó que esdevenen això, documents originals on amb una informació inèdita molt valuosa. L'últim estrat de l'era Baer són l'edició dels catàlegs raonats, i aquest estrat és el que ens permet passar al següent estrat, aquesta era post-Baer, que va del 1997 al 2005. Com ha comentat la Sílvia, el que passa amb Baer és que esdevé una enciclopèdia de coneixement tan abrumadora al voltant de l'obra gràfica de Pablo Picasso que tot el món es posa en contacte amb ella. O sigui que un cop s'ha acabat la magna obra que és construir un catàleg raonat sobre obra gràfica d'un artista tan important i una obra tan extensa, doncs ella acaba esdevenint un referent mundial. I això fa que ella no cessi en la investigació, ella continua investigant, també perquè rep molts inputs de fora, museus, cases de subhasta, col·leccionistes privats, s'adrecen a ella per verificar informació, per contrastar informació. I ella que fa una vegada més amb aquesta idea de palimpsest, la seva obra publicada, l'obra, i la treballa una vegada més com un quadern. Pren notes, corregeix, s'autocorregeix tota l'estona. Realment és una persona que quasi és com, té una obsessió quasi de perfeccionisme, arriba a un nivell de detall i de precisió que bueno, no serà fàcil corregir aquest catàleg raonat, però, i ara sí ja comencem a entrar al final, si em pots posar la primera, Sílvia, aquesta, on es veu tot. Nosaltres hem decidit deixar l'estratigrafia oberta
perquè pensem que la sedimentació en el coneixement és infinita. I, per tant, a mesura que arribin investigadors a l'arxiu, quan vinguin aquí, quan el tinguem acabat de treballar, doncs els estrats aniran creixent. Entre altres coses, perquè això ens ho va explicar David Leclerc, la Baer tenia molt clara una cosa i que volia que el seu arxiu fos un arxiu viu. I un arxiu viu és quan el treballes i quan continues donant-li un significat. La intervenció la donem acabada per aquí. No sé si hi haurà preguntes. Ara, quan estem a la taula rodona, doncs, ens podeu adreçar les preguntes que calgui. Però no volíem deixar d'acabar sense agrair a tot l'equip que hem treballat al Fons Baer, no? Que a part de ser la Sílvia i jo, doncs, és el Diego Bolaño i la Raquel Revuelta. Moltes gràcies.